en la feina, en com aconseguir clients, en com, al final, quina serà aquesta tornada al setembre que tindràs. Però, bueno, si estàs disposat, volia fer una petita conversa amb tu perquè poguessis, doncs, reflexionar una mica sobre punts molt importants, sobretot si vols fer créixer el teu negoci, si vols tenir una mica més de tranquil·litat i que al cap i a la fi, doncs, puguis saber que amb total seguretat podràs seguir oferint els teus serveis o venent les teves formacions, de manera que no depenguis tant potser del boca a orella o no depenguis tant de les col·laboracions o d'altres coses que potser s'escapen una mica del teu control. Perquè si per poc que em coneixis sabràs que soc una mica, control freak, és a dir, m'agrada fer panells de seguiment, m'agrada veure, doncs, exactament en quin punt estan els processos, m'agrada, doncs, tenir una mica d'ordre, és el que m'ajuda a tenir tranquil·litat mental per poder, al final, llavors dedicar la meva energia a crear, a poder comunicar des de la calma, a poder saber que realment, les coses estan sota control i al final pugui créixer d'aquesta manera. Tu potser no ets així, potser flueixes més, en aquest cas t'admiro, o potser sí, necessites tenir una mica més de control, però justament aquesta part de com aconseguir clients doncs és un tema que encara no s'ha acabat de treballar. Potser sí que has estat com, com sobrevivint al final amb el teu negoci, que potser fa 2 anys, 5 anys, 10 anys que sobrevius, a partir de la recomanació del boca a orella. I està genial el boca a orella perquè el que bàsicament fa és ajudar-te a saltar-te una part del procés de compra. Quina és aquesta part que t'ajuda a saltar? Doncs bàsicament aquesta part de crear una relació de confiança. Per quin motiu? Doncs perquè les persones que t'arriben pel boca a orella ja et venen recomanades per algú de confiança. És a dir, ja confien que si aquesta persona, aquest prescriptor, que pot ser un company de feina, pot ser un altre company emprenedor, et recomana, se'n fien de que realment faràs una bona feina. Però què passa? Que molts cops quan volem aconseguir clients que no sigui pel boca a orella per no haver de dependre d'aquesta part que realment un dia ens arribaran 3, un altre dia no ens en arribarà cap, i aquí el problema és que si, per exemple, durant un mes sencer o 2 mesos sencers no ens arriba absolutament cap boca a orella, doncs ens quedem amb els braços plegats pensant i ara què faig? Com aconsegueixo aquests clients? És totalment normal. Jo també estava en aquesta situació fa un temps, bàsicament sobrevivia a través del boca a orella, de les recomanacions, dels col·laboradors, fins que vaig decidir un dia que ja estava farta de poder viure amb aquesta inestabilitat. Volia començar, doncs, a dir, vale, tinc un nou producte, tinc un nou servei, vull comunicar-lo simplement i que les persones interessades puguin comprar-lo, però clar, per tenir aquestes persones interessades abans haig d'haver fet aquesta feina de poder, al final, doncs, poder transmetre'ls prou confiança i prou seguretat de que realment sóc la persona indicada, tot i que no vingui recomanat per una altra persona. I això com ho puc fer? Doncs molt fàcil, a través, primer, de les xarxes socials, per poder arribar a aquestes persones, per poder crear aquesta relació. Si em segueixes per Instagram, saps que soc superpesada per stories, que cada dia t'explico alguna cosa, doncs al final per poder crear aquesta relació. I de fet, molts dels meus clients m'han dit és que al final esmorzava amb tu, mirant els stories. Al final és estar molt present en la vida del client i, sobretot, molt important, poder treballar una altra part del procés, que és l'email marketing. I sé que potser pensaràs, ostres, és que l'email marketing en realitat no funciona, perquè jo rebo un munt de correus i directament els tiro a les escombraries. No em parlo de l'email marketing, que semblen flyers dels tradicionals que tens a la bústia d'entrada de casa teu, sinó de correus que realment parlin amb tu, conversin amb tu, que tinguin aquesta connexió. Perquè a través de l'email marketing és com quan podem arribar al final, doncs, a crear aquestes relacions encara més íntimes i a través d'aquestes relacions més íntimes és el que ens permet dir, vale, tinc un nou servei, què puc fer? Puc fer un llançament per email marketing, a més puc anunciar-ho molt bé per Instagram Stories, però puc fer-ho això perquè ja tinc una audiència creada. Tinc al final un públic
que ha mostrat interès, que ha donat les seves dades personals perquè els hi pugui enviar correus, perquè realment saben que els hi estic compartint contingut que pot ser útil per a ells. Per tant, amb tot això què et vull dir? Doncs que si ara mateix no saps com trobar clients, comença per aquí, comença per crear, primer a les xarxes socials a generar una audiència, no? A guanyar visibilitat, a fer col·laboracions, a poder, doncs, al final donar-te a conèixer a altres públics. Per exemple, jo al principi, quan començava, doncs, feia col·laboracions amb dissenyadors, o, per exemple, una cosa que em va funcionar molt va ser començar a promocionar alguns posts que m'havien anat més bé del compte, i d'aquesta manera podràs començar a treure aquesta audiència. Però sobretot, quan hagis aconseguit aquesta audiència, crea alguna cosa que els incentivi a ficar-se a la teva llista de correu, perquè et diré una cosa, la llista de correu electrònic és a dir, la llista de persones que s'han subscrit a la newsletter, perquè no ens confonguem, la newsletter són aquests correus periòdics que envies o que normalment envien les empreses. Un cop tinguis això, tindràs una xarxa de seguretat, perquè al final aquests contactes són com l'energia, o sigui, és bàsicament la teva xarxa de seguretat, perquè saps que si tens una bona audiència allà, una bona base de persones, al final no és un número, sinó que són persones que han mostrat interès en els teus serveis, és probable que tinguis vendes. És a dir, que quan vulguis llançar una formació, quan vulguis incentivar les vendes dels teus serveis, quan vulguis, al final, doncs, guanyar nous clients a través d'aquests canals, ho podràs haver fet. Però per quin motiu? Doncs pel motiu que t'explicava abans, que, per exemple, amb el boca-orella, el motiu principal és que la persona que et recomana li transmet confiança a la persona en que realment ets la bona opció, ets la seva opció preferida, i en canvi, a través de... és una mica més de feina, però és molt més gratificant perquè al final tu tens el control i no depens tant d'una cosa que no està tan lligada a que tu puguis fer, doncs d'aquesta manera demostres confiança si fas una bona feina de màrqueting de continguts, que el màrqueting de continguts no és res més que compartir continguts que demostrin que tu ets capaç d'ajudar el teu client. Així que planteja't això. Com aconseguiràs els teus clients a partir de setembre o a partir de l'any que ve? Perquè et diré una última cosa. Al final, poder crear aquesta estratègia de comunicació, aquesta estratègia de màrqueting de continguts, no és una cosa que puguis fer d'un dia per un altre, no és una cosa que tingui uns resultats immediats. I, de fet, jo ho comparo bastant com voler estalviar. Necessites tenir una base, necessites pensar en el futur del teu negoci. Què vols, dependre per sempre del boca a orella o vols començar a tenir el control sobre com i quan aconseguir els teus clients? Així que res, aquesta ha sigut la reflexió de la setmana. Jo soc la Rosa Cols i estàs escoltant Sense embuts. Aquesta setmana ja veus que m'he posat una mica intensa, no m'he ni presentat al principi, però espero que t'ajudi a reflexionar. No per ara mateix disfruta de les teves vacances, però a la tornada al setembre doncs, que puguis començar a reflexionar com vols començar a portar la comunicació durant el 2024 perquè realment t'ajudi a arribar a aquest públic que vols. T'envio una forta abraçada.